Soc Àlex, soc gruista i estibador del Port de Barcelona. I bueno, mi trabajo consiste en subirme a la grúa y descargar-ho para contenedores en los barcos. Soc membre del comitè d'empresa i la meva especialitat és bordo. Soc de les persones que pugen als vaixells a fer totes les preparacions dels vaixells, per la descarga com per la càrrega. Nosotros somos un órgano totalmente asambleario. Todos aquellos acuerdos a los que llegamos semanalmente, cada martes se pasan por chicharra y se votan a mano alzada.